L'àvia del foraster conta la història de Teresa, que és la costurera del poble, que descobreix que Samir, el pakistaní de la fruiteria, en realitat era un modisto molt important en Pakistan. Entre ells comencen a col·laborar per a fer un vestit per a les festes, però tot això ho fan en secret per el que diran. I tot això ho veiem contat des del punt de vista d'Enric, que és el net de Teresa, que viu en Manchester i està en este moment que no sap si tornar al poble, si no tornar, i està en este moment que se sent foraster als dos llocs. Son historias paralelas, tanto de Enric como Samir, y Teresa es el punto en común para los dos. És com una pel·li molt generacional i es tracten diversos temes, com el tema de les arrels, com el tema del cor. Parla d'aquestes coses, de valors, de relacions humanes, de lo que ens costa dir de vegades, coses positives. Està tan cuidat, esta pel·lícula, és tan tendra. De quina manera tan senzilla es narren aquestes coses realment profundes i molt actuals. Cor, arrels, casa, saber on és tot això. A vegades potser no cal pensar tant en una cosa física, sinó ja saps que això està aquí, que pertany aquí. És una història senzilla i tendra, positivament tendra. Y es una historia de amor, amor a tu país, a tus tradiciones y sobre todo a tu familia.